aquí ja ho tenim anunciat, que l'Andreu Ferrer de Berna ens parlarà dels tractats internacionals del comerç agroalimentari. I a mi m'ha tocat presentar-ho i ho he tingut que comptar perquè no ho podria fer. L'Andreu ha estat gerent de la comarca del Baix Camp de l'Unió de Pagesos de Catalunya des del 1989 fins al 93. També ha estat tècnic d'estructures agràries de l'Unió de Pagesos de Catalunya, també ha estat membre de la Comissió Interdepartamental de Suport a la Reestructuració del Cooperativisme Agrari de Catalunya, és coordinador tècnic de l'Unió de Pagesos de Catalunya des de 1999, representant de la Unió de Pagesos de Catalunya a la taula de concertació i a la taula de foment i modernització agrària rural, que tot això s'ha fusionat a la taula agrària des del 93. És membre del Consell d'Administració de l'empresa pública ENS al cessament agrari. És membre suplent amb representació de la Unió de Pagesos de Catalunya al Consell de Treball Econòmic i Social de Catalunya des de 2003 fins al 2007, assessor tècnic en diversos dictàmens del Consell Econòmic i Social Europeu i president de l'Ateneu Cultural Josep Taverna d'Alforja. Aprovada? No sé si cap viu. Espero que no. Bueno, jo tinc preparada alguna cosa, però deixarem temps perquè si els vostres interessos no són ben bé els que jo... Perquè això dels tractats internacionals del comerç agroalimentari dona fa moltes hores, eh? I té molts enfocs i moltes circumstàncies. Per tant, jo m'he fet una idea del què, però intentaré explicar la part que he preparat el més ràpidament possible i llavors entrem en el debat, preguntes, respostes, el que vosaltres desitgeu al respecte. El comerç agroalimentari. El comerç agroalimentari del món, us donaré no masses dades, però algunes sí. El primer que heu de saber és que des de fa uns quants anys qui més exporta aliments en el món és la Unió Europea. La Unió Europea 28, justet pel davant dels Estats Units, perquè ja veieu que estem frec a frec, són els dos grans exportadors i després venen països com Brasil, que tampoc és estrany, la Xina, que tampoc ho és, i el Canadà. El Canadà ja és un altre tema, però bueno, aquests són els cinc majors exportadors d'aliments en el món. Qui són, per contra, els cinc primers importadors d'aliments del món, no? De nou, la Unió Europea, els Estats Units, la Xina, el Japó i el Canadà. Aquí el Japó no és estrany perquè el Japó és una illa molt poblada, molt densa i evidentment no poden garantir la seva sobirania alimentària, hem de comprar molts aliments fora. I per tant aquests són, diguem, els agents en el món, en els tractats internacionals hi és quasi tothom, però els agents més importants en quant a interessos econòmics són aquests que heu vist. Europa exporta, a qui més exporta és als Estats Units, de llarg, aquests aliments, després a la Xina i després a Rússia, al Japó, evidentment els nòrdics que no són part de la Unió Europea, com Noruega o Aràbia Saudita i Turquia. Aquí seria on majoritàriament van les nostres exportacions agroalimentàries. I importar, ja veureu, com abans parlava, que aquí això canvia una mica i si pensem en productes, el que no he mirat és el de l'Àfrica, però m'ho puc imaginar, perquè de fet una de les coses que més es mouen al món a banda de les commodities, és a dir, el gra del cereal, sigui quin sigui, blat de moro o arròs, doncs és cafè i cacau.
i cafè i cacau som coneguts que no en fem, per tant l'hem de comprar per força. Per tant, ja veieu que Estats Units, que era el segon, doncs, també porta molt a Europa, Brasil i Argentina també, sobretot bastant carn, per dir-ho d'alguna manera, Indonèsia i Xina. Però això no representa tot el comerç que tenim, que en tenim més, però ja és de quantitats més petites. Europa té, des de l'any 2010, té un balanç agroalimentari favorable entre les importacions i les exportacions. A dalt tindríem què exportem alimentàriament i a baix què importem. No així, la suma de totes les exportacions i importacions de la Unió Europea el tenim negatiu al balanç, però en el sector agroalimentari no. Ja heu vist que som la primera potència mundial en exportació, en valor econòmic. Per tant, les discussions dels tractats de comerç internacional, la Unió Europea ha estat un agent actiu. Pel bo i pel dolent, encara en parlarem, però pel bo i pel dolent ha estat un agent actiu. De fet, l'alimentació no entra a les regles de l'Organització Mundial del Comerç fins a l'última vegada que es va fer un acord, que es va fer l'any 1994, i tota la discussió va ser per la política agrària comuna europea, és a dir, tota la gran discussió que hi havia per tancar l'acord era què hi havia de política agrària a Europa, perquè Europa, com ara us ensenyaré, tenia una política agrària que es basava molt en sostenir els preus. Aquí, la gràfica de dalt de tot, seria el valor de la producció, que no us penseu que el valor de la producció del 86 al 2016 ha fet això. El que ha passat és que la Unió Europea aquí només eren 12 i allà són 28. Vull dir, no us penseu que els pagesos han tingut aquest increment. Vull dir, això ho hem de relativitzar en el sentit que aquí es van anar incorporant. Però us fixareu que hi ha una ratlla verda que està bastant amunt i que baixa molt, i una ratlla lila, jo la veig així, dic perquè els colors allà són d'una manera i aquí són d'una altra, doncs va pujar. I us ho intento explicar. Mireu, en termes de l'OCDE, ells mesuren què fa, què es gasta, per dir-ho d'alguna manera, en política agrària a tot arreu, no? I veureu que el 86, la major part de la despesa, nosaltres la teníem de transferències dels consumidors. Per què de transferències dels consumidors? Perquè la política agrària europea, gastant-se 20.000 milions d'euros, aquest era el valor del pressupost, aconseguia garantir que els preus fossin més alts que fora, a dins que fora, i per tant tenia una política de sosteniment de preus i una política d'impedir que el comerç alimentari de fora vingués cap aquí, tenia una política de resistència molt potent en aquests moments, d'aquí la discussió en el marc de l'Organització Mundial del Comerç, i el que va haver de transigir la Unió Europea en aquell moment va ser canviar el suport en els preus. De fet, hem passat d'un suport del voltant del 40% respecte al valor de la producció final a un suport que està actualment sobre el 3,5 o 4%. Per què? Perquè la política pressupostària ha canviat i en lloc de donar poques ajudes i fer molta resistència en el mercat exterior, això s'ha canviat, s'ha invertit els termes. L'import econòmic ha pujat, també ha pujat perquè som més estats, però l'import econòmic ha pujat i en canvi la resistència sobre els preus ha caigut d'una forma extraordinària. Això es diu així molt ràpidament, jo ara ho intentaré explicar, però ja us dic d'entrada que la Unió de Pagesos, amb qui jo treballo, doncs estem molt en desacord en que els aliments, no per Europa, sinó per tot el món, els aliments siguin tractats amb les regles de l'Organització Mundial del Comerç. Perquè hi ha moltes vegades que això no és conegut, però de fet
ho podeu mirar, perquè la FAO cada any fa un informe sobre la seguretat alimentària en el món i no parla de que els aliments siguin segurs. El que parla és de si la gent i quanta gent té la seguretat de poder menjar adequadament cada dia. I aquesta seguretat o inseguretat es refereix a passar fam. Doncs aproximadament el 70% de les persones que passen fam al món són pagesos. Petits pagesos del món s'han desenvolupat. Aquí heu vist, jo us he ensenyat uns països grans que són molt exportadors i molt importadors, però després hi ha petits països que el problema que tenen aquests pagesos, aquesta agricultura i pagesia familiar, és que no tenen accés a l'aigua, les llavors, si mai tenen excedents de producció de la família, moltes vegades no tenen ni carreteres ni mitjans de comunicació per portar els seus excedents a vendre als mercats de les grans ciutats del seu país. De fet, la inseguretat alimentària en el món, parlant en termes de milions de persones, prové d'aquests pagesos, petits pagesos familiars d'aquests llocs, els quals els seus estats, això que jo us explicaré dels tractats internacionals, els importa relativament poc. Quan la Unió Europea feia això sí que els importava, perquè jo he llegit, i ho he de reconèixer, i que he llegit perquè jo no treballava llavors per la Unió de Pagesos, però després he llegit crítiques que se li feien a la política agrària comuna europea, amb tota la raó del món, perquè quan nosaltres fèiem això, de l'any 80, posat el 86 perquè Espanya va entrar el 86, i per tant estàvem en aquestes regles de joc, teníem una política que era una mica salvatge, perquè amb la intervenció del preu de la llet, en realitat el que interveníem era el preu de la mantega i de la llet en pols, perquè la llet no es pot preservar massa dies, això ja ho podeu imaginar tots, llavors el que es fa és deshidratar-la, i per tant no es fa llet en pols, o es fa mantega. I és veritat que havíem fet disbarats, perquè primer manteníem el preu molt alt aquí, però en acabar, quan teníem excedents, i en aquesta època en teníem de blat i de llet, teníem muntanyes intervingudes en diner públic, que val a dir, i obro parèntesi, que mai va perdre diners l'erari públic europeu, sempre hi va guanyar diners, és a dir, quan comprava perquè queien els preus interns ho feia a un preu, i acabat quan ho treia els excedents, sempre ho treia a un preu millor, és a dir, l'erari públic fent això no hi va perdre diners. Però això tenia uns efectes molt dolents. Haití, que sabeu que és un dels estats pobres del món, va arribar a ser tan bèstia això que fèiem als anys 80, que la llet que es deshidratava a Europa, pagada amb diners públics, de la intervenció en què, com que eren tants diners els que s'hi jugaven, doncs això es podia fer, després donàvem diners per a restituir les exportacions, és a dir, per treure els excedents d'Europa. Jo ara poso l'exemple de la llet, això ho fèiem amb més coses, no amb totes. Per exemple, amb l'agricultura mediterrània això no ha passat mai, perquè els europeus això ho van muntar quan nosaltres no hi érem, i l'únic sistema que ha tingut una intervenció potent ha estat sempre l'oli d'oliva, és l'únic producte mediterrani, diguem, que té això, per les fruites i hortalisses, el vi, no això, l'avellana, etcètera, no han gaudit d'aquesta política mai, en aquests nivells, però és igual, això no és excusa per explicar els efectes dels tractats internacionals i el que feien, no? Bé, doncs, tanco aquest parèntesi perquè a Haití li enviàvem les restitucions a l'exportació, perquè esclar, la gent fora del món, fora de la resta del món, anava molt més barata que Europa. Doncs llavors havíem de pagar diners de la indústria làctea europea perquè pogués exportar els excedents. I érem capaços de posar llet més barata que la llet que produïen els pocs que tenien vaques a Haití. I els arruïnava. Això ho feia la Unió Europea en aquella època. Això passava així i, per tant, molts motius han fet que això vagi cap a l'altra banda i que ara, diguem, sobre els preus i sobre el mercat internacional, Europa sosté els seus pagesos, però els pagesos no tenen, ni les indústries avui, tenen eines que fan moure els preus internacionals, cosa que sí que fèiem, gastant-nos molt menys diners que en l'actualitat. I d'aquí que
en el seu dia, doncs, quan s'arriba i es fa i es trasllada a l'acord de l'agricultura del 94 de l'antic GATT i neix l'Organització Mundial del Comerç, s'agafen tota una sèrie de condicions, es diu que sobre una referència històrica, doncs, nosaltres desmantellarem una part del que veníem fent, però hem fet molt més. Però sí que us vull explicar quatre conceptes perquè entengueu com es discuteix a nivell del món aquests tractats alimentaris. No? Primer, l'acord va ser que l'ajuda interna, les subvencions i els sistemes d'intervenció com els que teníem nosaltres, s'havien de disminuir, les subvencions a l'exportació s'havien de disminuir, els aranzels aduaners i comerç, doncs, les barreres comercials també, que s'ho va fer, es va fer un compromís amb els obstacles tècnics del comerç, que això també us ho explicaré una mica perquè probablement no ho coneixereu molt a fons, però us ho explicaré perquè potser és una de les coses que us interessarà parlar i discutir. Una clàusula de salvaguarda especial per si s'enfonsa els preus o hi ha un volum exagerat d'importacions, les mesures sanitàries i fitosanitàries i les normes d'origen. Perquè, diguem, ja sabeu que hi ha una sèrie de productes alimentaris, no només nostres, del món, que tenen una identificació sobre el seu origen. Sobre els ajuts, i aquí me n'aniré ràpid, perquè si no passaríem molt de temps. Vam catalogar el sistema d'ajuts amb groga i blava. Això és com si fos un semàfor. El blau és un compromís de pau, el groc és allò que amb el temps hauria de desaparèixer, és el que després de groc el semàfor es posa vermell, no es pot passar. L'obert seria el que es pot fer sempre, perquè distorsiona el comerç poc, diguem, o gens, i una excepció si els ajuts no excedien, no excedeixen, perquè encara és aplicable, del 5%. Després, què hi ha exempt? Bé, doncs exempt hi ha la recerca, la formació, no els diré tots, les infraestructures, xarxa elèctrica, etc. Vull dir, coses estructurals del sector agrari per nosaltres i per la resta de signants d'això. Les existències públiques sempre que siguin amb finalitat de seguretat alimentària, també us comentaré què fan els americans amb això, l'ajuda alimentària interna, que seria una cosa semblant. Aquí hi ha una de les grans discussions que els pagesos, i com que a la sala n'hi ha uns quants, perquè els conec, que són d'aquí de la zona, doncs ho dic, no? Perquè potser en voldran parlar, que és que es considera que si està desconnectat de la producció un ajut, no té límit a donar-se, no? No està en el compromís de reducció. Però, perquè pugui ser desconnectat, un ajut ha d'estar donat amb criteris clars, és a dir, s'ha de determinar a qui se li dona de forma clara abans. Es pot tenir un nivell de producció base, però sempre ha de ser anterior, no pot ser la producció d'aquell any, i després mai quan es dona l'ajut, el que es cobra, pot tenir relació ni amb què es produeix, ni amb quin volum de producció, ni quins preus interns o internacionals hi ha, o la utilització dels factors de producció. És a dir, que l'ajuda ha d'estar desconnectada de la producció. I això porta uns debats enormes. Porta uns debats enormes en la pagesia i a tot arreu, perquè la gent no entén, no dic en general, li xoca que per no produir es pugui cobrar. Li xoca. I de fet, això no acaba passant més que en quatre espavilats, perquè són quatre, però en realitat és perquè això pugui estar sota els conceptes dels tractats internacionals agroalimentaris. Allò que hem vist que la despesa pujava, doncs nosaltres hem transformat, de fet, pràcticament d'ajudes connectades a la producció a Europa, en queda molt poc, molt poc. Els programes d'assegurances, d'ingressos o de collites, per desastres, evidentment, programes per cessament dels productors, anticipadament, o
l'abandonament de la capacitat productiva, els ajuts a les inversions per poder modernitzar, els programes per mantenir ambientalment o les zones més endarrerides de cadascun dels llocs, perquè totes aquestes mesures es permeten, perquè és obvi que això tant serveix per ajudar, això també ho hem de recordar, diguem, no? El valor brut de la producció agrària per ocupat no arriba, ni aquí ni a Europa, no arriba a ser ni el 50% del valor brut de la resta dels sectors econòmics. De fet, tant el Tractat de la Unió Europea com la Constitució Espanyola fan una preferència a la modernització del sector agrari per intentar que les rendes de la pagesia s'atancin a la resta de la societat. El diferencial es continua mantenint. La pagesia es modernitza i viu millor que abans, però manté el seu diferencial amb el que tenia anteriorment. Llavors, actualment, i aquí és on hi ha una de les coses que ens distingeix de la Unió Europea, és que això que us he dit, que havíem de fer un exercici de poder, per dir-ho d'alguna manera, disminuir quina quantitat de mesures afecten els intercanvis comercials, ara tenim 75, feia els números encara amb el Regne Unit de la Unió Europea, encara no l'he descomptat perquè ningú els ha fet aquests números. Tenim aproximadament 75.000 milions d'euros utilitzables en mesures d'aquestes que afecten els intercanvis comercials, ja siguin de la caixa blava o groga. Nosaltres no fem servir 75.000 milions. De fet, actualment estem sobre els 14-15.000 milions, no més. I per què això? Perquè l'any 2008 vam decidir diverses coses. La primera, les restitucions a les exportacions, Europa s'ha compromès a treure-les totes. I ja ho ha fet. Des de l'any 2014 nosaltres no tenim restitucions. Allò que us explicava d'Haití, que ja estàvem molts diners, hem arribat al zero absolut, des del 14. I en la resta de mesures, doncs estem molt, no a on podríem ser, sinó que ja tenim una part que compleix directament tot l'altre. Per això, la política agrària europea ha canviat moltíssim, I ho faig aquí amb l'última diapositiva, és a dir, aquests vermells i grocs que es correspondrien als colors de l'OMC, no? Els hem anat canviant i hem arribat als verds, els absolutament quasi verds, dalt de tot aquell llibre és desenvolupament rural. També hauria de ser verd, aquesta gràfica no ho és, però perquè m'entengueu, ho és tot. I a més, Europa, ja veieu, de tenir quasi està en el 0,65%, que era el 65% de la despesa de tota la Unió Europea, hem baixat al 0,35% del PIB, això és, en això. Però, per què us he explicat això ràpidament de l'Organització Mundial del Comerç? Perquè els tractats tenen com a base l'Organització Mundial del Comerç. En aquesta plataforma hi ha 160 i escaig estats del món i les regles bàsiques són aquestes. I aquí hi ha una de les coses que us volia comentar respecte al tema de les mesures tècniques. És a dir, els pagesos, en general, tampoc no entenen una cosa que passa amb els tractats aquests. Resulta que en el món, seguint els tractats de l'Organització Mundial del Comerç, el món el que es permet és fer servir les normes de producció de la FAO, l'Organització sobre l'Alimentació de l'ONU, que té un anomenat Codex Alimentario, en llatí ho diuen així, que explica què està permès i què no està permès. I això, perquè una cosa estigui permès o no permès amb les regles de l'Organització Mundial del Comerç, un ha d'anar i demostrar que allò que vol treure d'allí o allò que vol prohibir és perquè és perjudicial per la salut de les persones. Si només es treuen o es posen coses, en funció s'acredita que són dolentes. Europa, des de començaments dels 2000, la Unió Europea, ha canviat la manera de veure això i Europa
perquè una cosa sigui permesa, s'ha d'acreditar que no és nociva, és a dir, que és inocua. I això ha fet que les regles de producció europees i les del món es distanciïn cada vegada més, cada vegada més. Això passa amb els productes fitosanitaris que es poden utilitzar, passa amb els additius alimentaris, passa amb les normes de producció, però això ho heu d'entendre, jo ho vull explicar perquè a vegades no s'entén això. És a dir, que no es gasti ningú els diners per acreditar que una cosa és inocua, no vol dir que allò que fan servir els altres sigui dolent, perquè si no està acreditat no es pot creure. I llavors no fa gaire, potser ho heu vist, la crisi que hi ha hagut amb els cítrics en Sud-àfrica, han sortit notícies en el sentit de dir que les taronges que venien d'importació de Sud-àfrica tenen 60 matèries actives que a Europa estan prohibides. Però aquí això ho hem d'explicar bé, perquè la notícia no és mentida. La notícia no és mentida. Dit en normes grossos, Europa té uns 400 i escaig, ara no he mirat darrerament la xifra, uns 400 i escaig matèries actives de lluita fitosanitària per qualsevol tipus de conreu, autoritzades sota aquest paradigma de que s'ha d'haver acreditat que és inocu, i ara explicaré en què ha de ser inocu, la resta del món en té unes 1.400. No, i llavors el que passa és que a la FAO el que hi ha és, i Europa ho té i ho vegi a les fronteres, el que hi ha és un límit màxim de residus de cadascuna d'aquestes matèries actives. Per tant, si a Sud-àfrica es fan servir matèries actives permeses a la FAO i a la taronja, a la mandarina, és igual, no hi ha més que el límit màxim de residus, nosaltres no els hi podem prohibir des d'un punt de vista de la salut dels consumidors. Fixeu-vos que dic als consumidors, no se'ls hi pot dir, no cal negar que allà hi ha més residus químics que en una taronja d'aquí, molt probablement, això és així. Però no és que allò sigui dolent per la salut, perquè la diferència és que a Europa es prohibeixen perquè o bé contaminaríem l'aigua europea, o bé contaminaríem la terra europea, o bé tindrien malalties els que apliquen els productes a Europa, o bé tindria efectes sobre les abelles, per tant sobre la biodiversitat. Diguem que aquests serien els conceptes. Clar, Europa no li pot dir, per les regles de l'Organització Mundial del Comerç, no li pot dir als de Sud-àfrica que ells no facin malbé la salut dels que tracten a Sud-àfrica, perquè aquesta no és una regla del comerç. La barrera tècnica que us explicava que fixa l'Organització Mundial del Comerç doncs és aquesta. Si acreditéssim que és dolenta una d'aquestes matèries actives, és a dir, que s'ha de prohibir, la FAO la prohibiria, però ho hauríem d'acreditar. I per tant seria llavors quan ho podríem exigir. I què està passant ara? Bé, doncs està passant que en el marc de l'Organització Mundial del Comerç sembla que no hi haurà un acord, menys amb el Trump fent el que fa, ja sabeu, només amb els xinos, ara sembla que els europeus els vol deixar en pau, però fins a 4 dies estan amenaçats, els canadencs, etcètera, els mexicans. Per tant, allà no serà. Europa està fent tractats bilaterals i Europa també té un tractat que el té des de començaments dels 2000 que és conegut, no és aquest el nom, tot menys armes, que és un tractat que vam fer deixant la porta oberta a exportar aliments a Europa aproximadament entre, depèn dels anys això, perquè això és una categoria d'economia que aplica en els països menys desenvolupats del món, que estan entre els 56 i els 60 i poc, depèn de l'evolució econòmica de cadascun d'ells, doncs que nosaltres els hi tenim les portes obertes. El que passa és que aquests països, això Europa ho té com, és veritat que ho pot dir, moralment ho pot exposar tot arreu, però són els que no ens exporten, clar. Són aquests que us deia que tenen tanta dificultat, fins i tot els seus propis pagesos, per poder tenir una nutrició normal. I per tant, en el context aquest de comerç global i impacte local, doncs, efectivament, anem cap a un comerç molt més global. No
nosaltres doncs, això no ho compartim, i que té un impacte local, i el té, en tots els sentits. El té per aquests països, perquè encara que hem vist doncs, això del Brasil o Argentina, doncs, no cal que us digui que el fet de que a Europa siguem molt escrupolosos amb el benestar animal, amb els medicaments, amb els productes fitosanitaris, etc., etc., això no vol dir que vosaltres no trobeu en els mercats i en els supermercats aliments que han sigut produïts de l'altra manera. Perquè aquí també, en el comerç global, doncs, hi ha una gran lluita, que és en obligar o no obligar, que nosaltres voldríem que així fos, en què hi hagués l'origen del producte posat a tots els productes. Perquè la batalla amb les grans indústries, que en segons quins sectors són multinacionals directament, en general, la immensa majoria, doncs el problema que tenim és que ells volen fer els seus negocis, i això els importa poc, i en canvi, evidentment, el consumidor hauria de tenir el dret de poder escollir, sapiguem, no només per la petjada ecològica, sinó també quins han estat els sistemes de producció d'uns llocs i uns altres, no? Perquè, doncs, bueno, mentre no podem acreditar davant de l'Organització Mundial del Comerç una cosa és dolenta, doncs ens l'hem d'anar menjant. Si no està identificat, hi podem triar com a consumidors. I com que no ens ho posen fàcil, perquè la indústria no vol, ara parlem de les taronges han d'anar identificades. Taronges en fresc, en drenet, no hi estan, eh? De fet, cada vegada que l'Agència Catalana de Consum investiga, més de dos terços dels establiments investigats no ho tenen identificat. Però fixeu-vos la batalla en la indústria, que quan ho posem en un tetrabric com un suc, ja no és obligatori. Això passa igual amb l'avellana, eh? L'avellana és obligat si està en closca, però en pic li traiem la closca o la torrent, ja no cal que hi posi d'on té. Amb l'oli, la indústria europea s'ha inventat el tema de europeu, no europeu i barreja entre europeu i no europeu, que vol dir que si n'hi ha un 1% d'europeu i un 99% de fora, ja es pot posar barreja. Això ho trobareu amb les mels de marca blanca, això amb la mel xina és el de cada dia, per dir-ho d'alguna manera, i per tant, els antibiòtics utilitzats i els utilitzats a la Xina i els utilitzats a Europa no tenen res a veure. I per tant, quan tenim aquestes desigualtats i aquestes situacions que fan que nosaltres, com us he dit, i jo ho deixo aquí almenys d'exposició inicial, doncs defensem que hauríem, o bé, a dins de l'Organització Mundial del Comerç, canviar les normes per l'alimentació, per seguir la sobirania alimentària i els seus principis, perquè també, això no ho portava, però us ho vull recordar perquè hi ha molta gent del món de l'ecologia que està defensant, i em sembla molt bé, jo ho respecto, però volia saber el que diu també respecte al comerç, l'acord aquest de l'ONU sobre l'Agenda 2030, aquests 17 objectius sobre la sostenibilitat. Un d'ells, precisament, és obrir les portes al comerç transnacional a ple desenvolupament. Vull dir que no tots els objectius i els seus continguts s'hauria de llegir de l'A a la Z. No ens quedem només amb la biodiversitat, que està bé pel que hem de fer nosaltres aquí a Europa, però ens els hauríem de llegir els 17, perquè quan ens adherim a una cosa només perquè una part que ens agrada, no hauríem de saber la resta de parts. I allà, precisament, doncs, com que l'OMC forma part de les institucions de l'ONU, com la FAO, doncs, una de les coses que l'Agenda 2030 de l'ONU doncs, defensa és que això encara s'extengui més. I per nosaltres s'hauria, per respecte als pagesos d'aquí, pels de fora dels països subdesenvolupats i sobretot pels consumidors de tot el món, de puguem matisar aquestes regles de l'Organització Mundial del Comerç que evidentment estan sota els paràmetres i els interessos de les transnacionals. Això no ho han negociat els pagesos. Els pagesos ho hem hagut d'estudiar i conèixer-ho perquè ens afecta, però això són regles que s'han discutit o s'han discutit i els lobbies que hi han influït són els que hi han influït.
però si teniu preguntes o suggeriments o alguna cosa que considereu, doncs ara teniu la paraula per vosaltres, per preguntar-ho. Perquè no m'hi havia de deixar l'espai. Pots allargar més, si vols? No, no, jo, vosaltres vulgueu, eh? Jo, perquè com que falta un quart d'hora de les 6, doncs m'he aturat. Això m'he posat el rotllet allà al davant. Digues, digues. Per què així se sap tant tot això que passa, com us ho fan tot això, per què ho comporten tant els governs nostres? Bueno, ara ho han de comportar. Que es matxaquin, d'aquesta manera. Vols dir que no s'hi haurien de posar més fort? Els governs el que poden, a partir de... No? Els governs el que poden és identificar-ho bé davant del consumidor i informar-lo bé. Aquesta és la part que sí que poden. Però no poden denunciar, això no està ben fet. Denunciar no, perquè no... Aquesta gent del govern no cobra un poc. Bueno, però t'explicaré. És que no cobren per fer aquestes feines. Sí. Però si ja no cobren un poc. No, perquè no funciona això així. Ah. En el dret internacional, deixa'm explicar-te una cosa. El LIU el vam organitzar el 94. Els tractats internacionals tenen avantatges, però tenen uns inconvenients. Ara no dic la seva lletra, eh? No el seu contingut. No el contingut, sinó que els tractats internacionals només es poden alterar aquest tipus de tractats, n'hi ha d'altres que no és així, però aquest tipus de tractats només es poden alterar per unanimitat. És a dir, les regles del 94, per què portem des de l'any 2000 que es va obrir la ronda de Doha, que és l'actual, de revisió d'aquest tractat. Som el 2019 i no hi ha acord. No pel Trump, eh? Perquè abans d'arribar el Trump sap moltes altres coses, el darrere, abans. Eh? El Trump fa 3 anys que hi hagués de president dels Estats Units, si no va errat de números. O no, 3 anys, fa 2 anys i pico. 3 farà a final d'any. Ara fa 2 anys i alguna cosa. Per tant, no és ell. I per tant, aquí hi ha un munt d'estats que no tenen interès de canviar això. Avui, dic els 28, primer hauríem de convèncer el nostre que no hi està. Primer hauríem de convèncer el nostre. Però el nostre necessitaria que els 28 hi estiguessin d'acord. I després no n'hi hauria prou amb els 28. Perquè els 28 haurien de convèncer els altres 100 i pico de la resta del món. Massa gent. Sí, aquest és el problema. L'avantatge és que certes coses ara no es poden fer, no? Perquè això té alguns elements que són positius, però n'hi ha d'altres que sí. Eh? El tema de les... Jo et dono la raó, per exemple, el tema de les denominacions d'origen... No, no. Dit això, el tema de les denominacions d'origen són un desastre. Perquè, per exemple, no hi ha ni una sola denominació d'origen catalana protegida internacionalment. A dins dels 28 sí, eh? Totes. A dins dels 28, en el mercat de la Unió Europea, sí. Fora la Unió Europea no, cap. D'espanyola n'hi ha alguna. Però el vi de Jerez, si no recordo malament, i el... La Rioja. No, la Rioja tampoc. El mercat de París no hi és, la Rioja. Hi serà, però no hi és. La banyana de Turquia. No, la banyana tampoc. Em sembla que és un formatge, el manxego, un d'aquests així. Són els dos únics productes. Tots els altres no estan protegits internacionalment. Bueno, jo ho he vist a l'Argentina, fan vi del Priorat. És obvi que no és del Priorat d'aquí al darrere, eh? Per què? Perquè l'Argentina es pot fer. Perquè com que en el tractat internacional, encara que estan protegides les denominacions, no hi estan les denominacions protegides, només que alguna, és evident, el cava no hi està, el xampany hi està, el cava no hi està, etc. Coses d'aquestes. Doncs és veritat que aquí sí que es pot millorar i se'ls pot fotre tota la canya del món, però en altres coses, doncs desgraciadament, l'acord del 94 és una norma obligatòria que ja sabeu, quan algú se la salta, doncs li posen panels a l'Organització Mundial del Comerç i quan posen un panel, jo no ho defenso això, només us ho explico com a coneixedor de la matèria, els panels tenen un problema, que és que quan li donen la raó a un estat contra uns altres estats, o un estat, perquè a Europa funcionem com un únic sol perquè totes les regles de comerç són competència exclusiva de la Unió Europea, amb les regles de comerç amb la resta del món són competència d'ella, no es decideix aquí, això es decideix al Parlament Europeu i a la reunió de ministres dels 28, tots els aspectes només de comerç van així, doncs, bueno, no tenim opcions
no tenim opcions de fer això que tu dius. És a dir, si nosaltres ara els de Sud-àfrica els hi féssim no sé què per les taronges, anirien allà, i el problema és que no necessàriament ho hauria de fer. El que diu és, vostè ha fet una alteració X, no? Doncs li dona el dret al que ha tingut el problema a fer-te una alteració a tu d'un valor econòmic més gran. Però llavors tria ell en quins productes, no cal que siguin alimentaris, el problema pot ser les taronges, i ell pot respondre amb els cotxes. És a dir que els pàndols de l'Organització Mundial del Comerç no són quin procuró del problema que s'ha generat. Els dona dret a imposar-ho en allò que amb ells els hi faci més mal. Llavors, per protegir l'agricultura, ja que parlem de comerç agroalimentari, resulta que llavors també tindríem en contra, i per això passa el que passa, doncs altres lobbies econòmics interns d'aquí, que són els que es podrien veure perjudicats, perquè ja t'ho pots imaginar, el que li convé més a un que li has fet mal a tu és fer-te mal a tu, i no necessàriament amb el que ell, amb el que ell ha tingut el litigi, sinó amb allò que més mal li farà a l'estat contra el que té el litigi. Les regles aquestes de la... són així. En aquest cas, bueno, aquest llibert, no, com que passa això a les taronges, les taronges, això que és un drama. Sí, sí, però això és un drama. Hem vist molts camps de taronges sense collir. Sí, sí, sí. Llavors, hosti, que les terres d'Olera, és que no se'ls ho pot oferir res perquè dius, durant, em sembla que són 5 anys, no? No, que queden 3. 3? Val. Dels 5 n'han passat 2, que queden 3. Sí, sí. Des d'aquí 3 anys no es pot revisar. Que aquell és un bilateral, eh? Sí. No, no és com aquest que és de la moja part del món, sinó de Sud-àfrica és bilateral. És un dels pocs estats de l'Àfrica. Jo considero que és un missatge a l'Unió Europea que els diu, ei, deixeu de fer mandarines perquè no us hi prendran més. Perquè els dels cotxes, els dels... Però el que hauríem d'aconseguir entre tots és que els consumidors, i ara us parlo com a consumidors, és que exigeixin el seu dret a estar informats sobre què contenen els aliments. I exigir, quan entren en un mercat o un supermercat, exigir que estigui identificat on és l'origen. I si no l'hi trobeu és molt fàcil, avui telemàticament se li pot dir a l'Agència Catalana de Consum, en aquest supermercat això no està identificat. Dic supermercat, o és igual, botiga de barri, allà on sigui. Això és molt fàcil, ho podeu fer des del mòbil avui, no cal ni fer papers ni anar a presentar instàncies. Sí, però a les grans potències o als grans magatzems, en què això no se'ls fa res. Sí. Aquests avui són els que estan més ben identificats. Passa que en fruites i hortalisses, això no tenim la perspectiva probablement. És a dir, és invertit. La gran distribució alimentària, és a dir, la suma de Carrefour, Mercadona, Carrefour i Caprabo Eroski, que són els tres grups més grans, aquests tenen la immensa majoria de la venda d'alimentació a Espanya. Menys en fruites i hortalisses, que en fruites i hortalisses la major part de les fruites i hortalisses encara es venen en els mercats i en les botigues tradicionals. Està invertit. Ne venen cada vegada més, però diguem que estan en minoria. Ells són, no totes les cadenes, no totes, però aquestes tres grans, després de molts anys de batalla amb ells, aquests identifiquen. N'hi ha d'altres de més petites que no, però aquestes en general, que no vull dir que no hi hagi de tant en tant, però serà trobar aquell cas, en termes globals ho fan bastant bé. Però a fruites i hortalisses el problema és que la majoria, que no són aquests, en el seu cas, són els que no fan bé. Jo vull comentar una cosa, abans has dit això de les mels, que hi podrem anar a la xineva perquè hi ha molts antibiòtics, i has de demostrar que allò pot ser nociu. Qui ho demostra? Qui ho fa això? Ha de ser el... Bueno, això ho fa el món científic. Sí, però ho pots instar-hi tu, però em refereixo que és el món científic el que treballa això. Europeu, diguéssim. Sí, clar. Els xinos no ho faran, que són els que volen vendre. Això és òbvi, hauria de ser algú d'Europa que... Bueno, d'Europa o d'una altra banda del món que consideri que el que fan els xinos no està bé. Des d'un punt de vista de la salut, per menjar-se la merda, insisteixo que moren les abelles a la Xina, això no està en la preocupació de les autoritats europees. Hi ha algun risc, no? No, no. Nosaltres els...
Europa el que té és un organisme pel que ell permet fer Europa. Això sí, és l'EFSA. L'EFSA vigila tota la seguretat alimentària i per tant ella sí que fa estudis i és el que avalua les coses que es poden fer i les que no fer, però insisteixo en, aquesta dualitat de què es pot fer Europa i el de fora hauria de ser que ella trobi que una cosa perjudica la salut dels consumidors i llavors sí que ho podria elevar a la FAO i efectivament doncs, defensar que allò desaparegui. Per promoure una investigació d'aquest tipus, això pot fer qualsevol, es pot fer qualsevol. Sempre i quan es faci sota el mètode científic que admeten, això pot tomar, vaja, hi haurà gent que estarà fent una tesi doctoral en una universitat aquí o allà un cicle que descobrirà, i el món està avançant així, descobrirà el que descobreix. De fet, un dels herbicides més utilitzats, com és el glifosat, doncs està a la ratlla d'acreditar-se si una... No, el que ha passat als Estats Units és un altre tema. Jo parlo a Europa. A Europa hi ha un gran debat sobre això i precisament el debat és l'EFSA. Però ja no l'ha dit massa poc. Sí, però ara només té una autorització de molt poc temps. És a dir, està en revisió, és a dir, encara està autoritzat, però no té una autorització de 15 anys com tenen els que sí que passen tots els protocols normals. Està al punt de mira de caure. Hi ha molta discussió, però està al punt de mira de caure. De moment és... I caurà a Europa, insisteixo, caurà a Europa. Que passi a Europa no vol dir que caigui al món i que, per tant, productes que puguin tenir traces de glifosat no continuïn entrant. Aquí està. Molts potser vau sentir allò del contador que va dir que el seu clenbuterol era perquè havia anat al País Basc i s'havia menjat un bistec. Això és veritat, el clenbuterol no és utilitzat a Europa. És a dir, han anat a la presó gent del món de la ramaderia per donar clenbuterol als vedells. Però els bistecs amb clenbuterol de la resta del món poden entrar perquè el clenbuterol no està prohibit. Sí, aquí és un futur que passa el mateix amb la vedella. Sí, no és... En els bistecs ara sí que hi posa, En els bistecs quan aneu a comprar hi posa. On han escut? On l'han engreixat? I on l'han sacrificat? I també t'he de dir que això hi és pel mal de les vaques boges. No? I no hi vam arribar per això que estem parlant ara, Hi vam arribar precisament perquè es van espantar del mal de les vaques boges i a tots els remugants es va obligar, ara també estan els monogàstics perquè això ha anat avançant, però de fet vam entrar en això a Europa per aquest motiu. Per tant, ara quan un va comprar carn, si no l'enganya, és a dir, si el de l'establiment no l'enganya, ha de tenir la informació de a on ha nascut, a on ha sigut engreixat i a on ha sigut sacrificat, que té relació precisament amb les normes aquestes que us estic dient jo sobre aquestes qüestions. De tant se val de benestar animal, com d'alimentació, com de medicaments, del conjunt de la producció alimentària i de la cadena alimentària. I quan hi posa un sol lloc d'origen vol dir que ha sigut, perquè això és una simplificació, no cal posar les tres coses, si un vedell ha nascut, ha sigut engreixat i ha sigut sacrificat en el mateix estat, només cal que hi posi un sol origen, que vol dir que les tres coses s'han produït en el mateix origen. Això és el mateix més o menys que passa amb el vegan, perquè aquí seguim bastant força totes les normes, les normatives i tot el que sigui, som respectuosos de segons si ens podem qüestionar, en canvi de Turquia porta el que els dona la gana. No, les 1.400 matèries... En suportat amb el que els dona la gana, i encara el més escandalós va ser la primera crisi de la vegana que va vindre relacionada amb la factoria Caça de Baix de Sabina, que és una factoria que fa avions, i resulta que aquesta factoria va vendre 100 avions a Turquia, que la venda aquesta la van a protagonitzar i van fer una festada amb el rei d'aquí d'Espanya, el rei Jair, Sí, això fa una paga d'anys. No sé si llavors anava amb la Bàrbara Rey o amb la Corina, però és igual. Anava per allà, van fer una gran festada i llavors a què volien de pagar els de Turquia? Amb ballana.
I nosaltres no sabíem d'on se venien les hòsties, i els turcs pagaven uns 100 avions de la factoria a casa amb aquestes ballades, i es van ensorrar. Sí. Ja no va ser cap més d'ocar. Vull dir que tot són transaccions i tot són històries xines, i els que manen, i els d'Europa, i els de la Xina, i del Japó, miren cap a dalt i toca mirar, no cap a dalt d'haurien de mirar. I em dic, està molt clar, ja. Em dic, almenys no les es parla. Ara que has parlat tant de dependència i tot això, clar, no s'explica que en el cas aquest, no tothom s'imagina dins de la Unió Europea i poca gent s'ho planteja fora de la Unió Europea. En canvi, els anglès no. No. Marxem, jo crec que passi per el mar. Tots estan tan contents, però bueno, sí. Hi ha molts que sí que volen. Llavors, l'estat més similar a Catalunya, independent. Com és la seva figa? No, la Suïssa. Bueno, jo no l'explicava a Suïssa. No, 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 Suïssa no, Suïssa no. Mireu, per les regles aquestes internacionals, per les regles ara, no parlo de les subvencions, que Suïssa és una altra, perquè hi ha una correlació entre l'economia, hi ha una correlació entre quin és el nivell de vida i quant de suport públic té l'agricultura, que és directament proporcional. Diguem, els més subvencionats són els suïssos, els japonesos, els noruecs, i si us mireu sobre el PIB per habitant d'aquests països, doncs són els més rics. Hi ha una certa correlació, no dic que sigui exacta, però hi ha una certa correlació. No, Europa té, ara no parlo de la Unió Europea, Europa té diverses maneres, és a dir, aquestes regles que tenim nosaltres no s'apliquen només als 28, les regles tècniques s'apliquen més enllà, perquè avui, a l'any 62, en resposta a la creació de la Comunitat Econòmica Europea el 57, el Regne Unit, Àustria i altres, Suïssa, Noruega, Islàndia, tots aquests van crear el que és l'Associació Europea de Lliure Canvi. I que finalment, quan Europa el 93 crea el mercat únic, perquè no és fins al 93 que de veritat desapareixen les barreres internes entre tots els que hi érem, doncs llavors es troben amb un problema molt senzill. Per exemple, clar, hi ha països d'aquests que havien entrat ja a la Comunitat Econòmica Europea el 93, altres no, com Àustria i Finlàndia, però Noruega, tots aquests eren fora, i tenien un tractat i l'altre, per tant, les mercaderies podien anar, perquè tots són països d'un estat que sí que és de la comunitat, i llavors van crear el que és l'espai econòmic europeu. De fet, els britànics no es posen d'acord amb el Brexit perquè ells marxen de la Unió Europea, però amb la Unió Europea s'han de quedar amb les regles tècniques, perquè els hi convenç també, O sigui, no és que tinguin una obligació legal, no tenen una obligació legal. Marxar, podrien marxar de les regles, però no els hi convé tampoc. La discussió és en quin sistema es queda. Perquè tenim Suïssa, que és només de tractats bilaterals, directament, però que fan el mateix efecte que els altres, que són de l'espai econòmic europeu, sense ser-ho, perquè només hi ha una diferència. Els suïssos no volien hi ha un òrgan arbitral, del conjunt de l'espai econòmic europeu, i això els suïssos no ho volen. Volen que ells, les seves autoritats, homologuin i verifiquin el que ells fan i el que ells diuen no ho pugui discutir ningú de fora. No des d'un punt de vista polític, vull dir que m'entengueu, des d'un punt de vista tècnic. Que van llevar tota la política que vulgueu, com ho explicava abans amb el tema dels avions, però des d'un punt de vista estrictament tècnic hi ha gent. Els suïssos no volien això, per això no estan a l'espai econòmic europeu, que és l'únic de l'EFSA, de l'espai, de la Unió Europea de Lliure Canvi, que no és de l'espai econòmic europeu, però de fet de regles tècniques tenim exactament el mateix, és a dir, comprem i venem suïssos amb la resta, perquè ens enfiem de les regles tècniques que estem dotats els uns amb els altres, igual que amb la resta de l'espai econòmic europeu. Els britànics ara no es posen d'acord a banda de la frontera d'Irlanda del Nord, que això és un altre problema, més polític que no pas tècnic. L'altre problema que tenen és amb quin dels jocs es queden amb la resta de socis europeus, perquè no volen anar contra les regles de l'OMC pures i dures. Ni els europeus, la resta, els 27, no els convé que el Regne Unit estigui així, pels intercanvis que hi tenim, i al revés, igual.
i per tant la discussió amb els britànics és més aquesta, eh? En quina de les, dels jocs tècnics de lliure canvi es poden cap. És l'hora dels que venen després. Si teniu alguna cosa així... No, jo... Això ho sabeu vosaltres, eh? Jo, si hi ha alguna cosa que se diu, que ha de fer. No? Molt bé.